L'emergència climàtica és el primer repte que tenim com a societat i demana una actuació immediata per part de tothom. La Diputació de Barcelona, conscient de la seva responsabilitat, ha concretat el seu compromís amb el Pla Clima, un projecte inclòs en el Pla de Mandat 2020-2023. El pla és ambiciós i proposa que la corporació arribi a la neutralitat climàtica l'any 2030, amb actuacions de mitigació que redueixin les emissions responsables de l'escalfament global. El Pla Clima també ens ajuda a enfortir la nostra capacitat d'adaptació al canvi climàtic, perquè alguns dels seus impactes ja són aquí i cal que ens protegim. Però, sobretot, el pla engega un treball col·lectiu que reclama la col·laboració de tothom. El pla s'inspira en els principis de l'Agenda 2030 i en els objectius de desenvolupament sostenible. És proper perquè es basa en l'experiència del nostre treball en xarxa. S'implementa de forma transversal i coordinada, perquè volem que sigui efectiu, i és mesurable perquè volem conèixer els resultats de la nostra acció col·lectiva. La solució és a les nostres mans. Comptem amb tu. Encara hi som a temps.